Cineclub Sabadell continua acostant el cinema a les altres arts i ara la pantalla es transforma en ballet. Amb el documental Dancing Dreams es ret homenatge a una de les grans de la dansa contemporània, Pina Bausch. La càmera mostra el projecte de la coreògrafa alemana per transmetre la passió pel ball a un grup de 40 joves. Plens d'energia i ganes d'aprendre, simbolitzen la transmissió del seu llegat a les noves generacions. L'assaig esdevé protagonista, com a etapa prèvia i fonamental en el muntatge del que va ser el seu darrer espectacle, l'actualització de Kontakov. En consonància, l'Associació Sabadellenca Contemporània també recupera i versiona una obra anterior, ETC, les inicials d'Espai Temps Comú, que van crear per celebrar el seu aniversari. Compartir un espai amb un temps concret, no? Llavors com un espai es pot anar transformant a mesura que diferent gent el va ocupant i quina tonalitat li dona cada persona. Com donant una miqueta de la informació que queda sempre a la coletilla, doncs que té una importància i un pes. Contemporània, el que ens interessa a nosaltres és no donar les coses mastegades, entre cometes, sinó que cadascú tregui el que li interessa. Cada peça té un estil i una intenció molt diferent. Una primera peça és com la primera trobada entre dues persones i com aquesta des de la desconeixença es va transformant. La segona peça és un solo d'un noi que és més melancòlica i té un punt més de profunditat. I després la tercera peça trenca amb tot l'anterior i és molt més fresca i divertida. I és un duo entre dues noies. El cicle Cinema Art Total vol seguir sumant esforços entre el Cineclub Sabadell i altres entitats de la ciutat en aquests temps tan complicats per la cultura. L'associació va néixer ara fa 9 anys, el 24 de gener farà 9 anys, i va néixer una mica amb l'objectiu d'intentar buscar espais i buscar llocs on poguéssim fer dansa i fer que Sabadell sigués una mica més cultural que no pas el que era fins al moment. La veritat és que sentim que falten molts espais doncs, per poder crear i pocs espais també per poder mostrar totes les peces i tot el que es fa a nivell artístic aquí a Sabadell. Un contemporani més terrenal, més sentint la música i més fluid, la veritat. I allunyant-se una mica del teatre, buscar més la dansa com a mètode expressiu i no només buscant altres elements més gràfics. Peça o projecte que farem serà el proper aniversari, que serà a finals de maig o principis de juny, i farem una altra mostra de peces curtes. Normalment ho fem al Centre Cívic de Sant Oleguer i bueno, ara estarem, després d'aquesta ocasió, començant a assajar el proper projecte.